La botiga ja no tirava. Encara vaig tenir sort que la vaig poder traspassar. I què vas fer? Havia fet molts contactes i vaig trobar feina en un hotel de Boston, com a relacions públiques. Una bona feina, no? Això em pensava. Va ser llavors que la Dora es va posar malalta. Sí, és una putada quan perds algú que t'estimes. Sí, és veritat, ens estimàvem molt. I llavors va venir la crisi i em van fotre fora. Ja no em quedava res ni ningú. Així que vaig decidir tornar, potser muntar un petit negoci. No sé. I has començat a mirar alguna cosa? Espera, era aquí que et volia portar. Aquest és el bar on treballaves? I on vaig conèixer la teva mare. Fa molt de temps, però no ha canviat gens. I ella també venia aquí? Gairebé cada dia. Venia amb la seva colla d'amics. Eren 8 o 9, però era l'ànima de l'Uro. I tu els coneixies a tots? Amb el temps els vaig acabar coneixent a tots. Però ta mare era la millor, sobresortia, saps? Era generosa, divertida i molt disciplinada amb els estudis. Volia anar a la universitat. Filologia volia fer. Ah, sí? No ho sabies? No. En aquella època es passava el dia escrivint. Petits contes, poemes, situacions que se li acudien. No parava. Me'n recordo perquè m'acabava els tovallons de paper i després em tocava a mi posar-ne de nous. Espera, vine. Mira això. Quan hi treballava, feia fotos a la gent que passava pel bar i després les penjava aquí. Doncs sembla que no han canviat la tradició. Aquesta gent no la conec. Ep. Aquí hi ha una de la colla, mira. Aquest d'aquí són jo. No t'hi sembles gaire, eh? Ha passat una pila de temps. Aviam si saps qui és aquesta. La Berta. No em diguis que no està guapa. Un pis guapo. Ui, doncs l'hauries d'haver vist fa uns mesos. El Beni es dedicava a temes de publicitat i de disseny i gairebé el va convertir en un quiròfan. Però ja s'ha curat. L'has trobat? Tot això és el que em queda de la Berta. Aquest ets tu. Un dia que vam pujar al Tibidabo. Tenies el somriure de la Berta. I mira, aquesta d'aquí és la meva besàvia. Els meus avis no els vaig arribar a conèixer mai. Aquí posa el teu nom. Ah, això són les meves dents de llet. Ma mare les guardava quan em queien. I això? Un dau. Però deu tenir un significat. No, una merda de dau. I per què el guardava? Doncs es deu haver colat, no sé. Mira, aquesta d'aquí... Soc aquí! Beni. Jo com s'ha pujat la sípia, tu? Ei, Beni. Què? Mira, et presento el Joan. També em trec això. Tu deus ser l'amic de la Berta. Encantat. Igualment. Li està ensenyant alguns records de ma mare. Jo us he interromput. De fet, jo ja marxava. Doncs t'acompanyo. Iago, és que volia tocar un parell de cançons. És que presento un concurs de talents musicals. La guitarra. No sé si m'explico. Beni, t'importa si ho fem més tard? No. Feu. Segur que encara heu de parlar de moltes coses, sí. Encantat i fins una altra. Això mateix, sí. Adéu, Beni. Adéu. Ei, Beni. Ei, Bon dia. Escolta'm. Esperava que llevessis. Escolta això. És que sembla que he creat. De punt? Què? Sona o no sona bé? Jo no sóc músic, però a mi em sona bé, Beni. Vinga, va, ja que no em vinguis amb hòsties. La música no ha d'agradar als músics, ha d'agradar a tothom. Ja, Beni, però és que sense lletra... Això sí. Això sí, que falta lletra. Perquè una bona música sense una bona lletra
A veure si avui entre xurro i xurro em surt alguna lletra així com Déu mana. I de què anirà? No sé. En aquests casos, les emocions fortes són el que hi escau més, sí. Mira el Mercury, Freddie Mercury. Les millors cançons són de l'època que va saber que s'estava morint. No, ni no cal, no? És un exemple que... No, refereixo que, no sé, quan tens els sentiments així, que et deixes anar, no? És quan surt millor. Més... No sé si m'explico. I per què no penses en el Max? A tu et sortiria bé una lletra pensant en el Max. A mi no. L'amor és un gran tema. Home, tu també has tingut la teva història amb la Pilar? Podries, no sé... Jo tenia una carmanyola... Això. Que... Digue'm una paraula que rimi en carmanyola. Que... Jo tenia una carmanyola plena de fricandó que portava la Pilar per guanyar-se el meu amor. Bravo, Beni, aquesta. No me facis pensar, perquè només de pensar-hi se fot l'estómac al revés. Encara no hi has parlat? Ho he de fer, però em cau la cara de vergonya. La vaig cagar ben cagada. Doncs parla i treu-t'ho de sobre. Què? Està bé. Està bé? Ja està? És guapíssima, nen. De la botiga fins aquí que tothom em mirava. Ets un flipat. Vols pujar? Porto a fer un vol. I tu mateix ho comproves. I què fem amb tot això? Ho lliguem aquí darrere i anem tirant? Mira, un altre dia. Quan tinguis ganes de tenir noves sensacions, una altra manera d'entendre la vida, de màximes emocions. Va. Vés tirant, que jo encara fotré tard. Adéu. Que vagi bé, adéu. Perdona. Ui, collons, que no mires per on vas o què? Vas bé o què? Hòstia, és nova la moto, ¿Qué has hecho daño? Pero bueno, ¿tú estás bien o no? Sí, estic bé, collons. Lo importante es que tú estés bien. ¿Estás bien o no? Que sí, dic que sí que estava bé. Llamo a ambulancia. Quan et referies a màximes emocions, volies dir això? Que ets graciós. Tu creus que te n'has d'enfotre una cosa així? Collons, rei, perdona. Va, collons. Almenys fes alguna cosa i ajuda'm a aixecar la moto. I vigila que no es ratlli més.